El Club Nàutic L'Escala va acollir la cinquena edició de l'Empordà Sailing Meeting Open L'Escala Accessible, que sumava un centenar de vaixells i prop de 130 regatistes que van haver de fer front a una regata força complicada meteorològicament. L'onatge, el cel ennuvolat i amenaçant pluja les dues jornades, així com un vent poc puntual que va oferir una intensitat màxima de 12 nusos, van dominar la disputa de 5 mànegues de gran exigència. Regatistes de les categories Open, Optimist o Láser van participar en aquesta prova que uneix dos dels esdeveniments anuals més importants del club, l'Empordà Sailing Meeting i l'Open L'Escala Accessible, una gran festa de la vela com a esport integrador obert a tot tipus de persones amb independència de la seva condició física o social. Inicialment, el que era l'esdeveniment de vela adaptada era un esdeveniment a part de lo que era de l'esport no adaptat. I des de fa 2 anys vam considerar que era important juntar els dos esdeveniments en un, és a dir, la competició adaptada amb la competició de l'esport no adaptat. No? Les persones amb situació de discapacitat doncs poden gaudir d'una competició i un dia de rata normal i ordinari, un cop estiguin dintre de l'embarcació, doncs no hi ha cap tipus de discapacitat. No? El navegant del Club Nàutic L'Escala, Miqui Gómez, es va proclamar guanyador absolut de la cinquena Empordà Sailing Meeting Open L'Escala Accessible a la categoria Open i al Campionat de Catalunya de Vela Adaptada, després de vèncer en les 5 proves disputades al llarg de 2 jornades que va durar el campionat. El regatista de la classe 2.4 signava així una competició rodona en què es va adjudicar 3 dels trofeus atorgats. Com a campió de Catalunya va compartir podi amb 2 tripulacions de Raquero, la composta per Miguel Jiménez, Nil Albert i Carme Carol, i la formada per Joan Tomàs, Quim Pelegrí i Xavier Figueres. El meu cas és que he estat fent el programa de l'equip nacional per arribar a Rio, vivint per la vela, no? Competint, entrenant, vivint a València, deixar la teva casa i dedicar-se a professionalitzar i a viure per intentar arribar a Londres. Llavors, bueno, va donar la mala sort que em vaig lesionar 8 mesos abans i ara aquest any he decidit fer un interval de temps per trobar el feeling, per trobar-me a mi mateix a intentar arribar a Rio. Entre els més petits, els integrants de la classe Optimist, va sobresortir Victòria Ibailova, del Club Vela Blanes, que aconseguia destacar entre la resta i s'emportava l'or amb 3 parcials. A la seva popa, els regatistes locals Oriol Pinya i Oriol Batlle es feien mereixedors de la 2ª i 3ª plaça de la categoria A. Una altra classe que celebrava una cita important era la Láser Master, ja que l'Empordà Sailing Meeting era per a ells també una prova puntuable pel circuit català. Enric Amat, del Gen Roses, va liderar la flota de Láser Radial i el 2er i 3er lloc van ser per a Miguel Álvarez, del Club Vela Calella, i Dani Ruiz, del Port d'Aro, club que es va adjudicar l'or de la modalitat Láser Estàndard de la mà de José Luis Doreste. Entre la classe Europa, el 1er lloc va ser per a l'Estartit gràcies a l'actuació d'Òscar Pijuan, que es va imposar empatat a 8 punts a Víctor Morato del Port d'Aro. Èxit participatiu un any més de l'Empordà Sailing Meeting, que ja pensa en la 6ª edició.